Molt bé. Bé, doncs, com estava dient-vos, benvingudes, benvinguts. Això és una conferència sobre Carmelina Sánchez Cutillas, una dona rebel, que té lloc, o hauria de tenir lloc, de moment té lloc virtualment, en l'espai Joan Fuster de Sueca. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies justament a l'organització de l'Espai Joan Fuster i a la Regidoria d'Igualtat de Sueca per convidar-me a fer aquesta conferència, que ha tingut un itinerari una mica complicat per la situació sanitària i finalment, com podeu observar, es fa en línia. És un plaer estar ací per parlar de Carmelina Sánchez Cutillas, la dona rebel. Com que aquesta conferència acompanya o està relacionada amb l'exposició itinerant sobre l'autora que ha preparat l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en relació o amb motiu de l'any Carmelina Sánchez Cutillas, que va tindre lloc durant el 2020 i a causa de la pandèmia es va allargar també al 2021, doncs el que faré serà filar la informació i el tas que vos donaré sobre la literatura de Carmelina Sánchez Cutillas amb referències a l'exposició i a l'organització de l'exposició, d'acord? Per cert, ara vos compartiré una presentació en Prezi i vos aniré explicant les cosetes, d'acord? Més gent, molt bé. Presente. Molt bé. Confie que estigueu veient-ho. Tornaré un segon a la videotrucada per a veure si em feu així. Veieu l'exposició, no? Molt bé. Doncs comence. Comence, si de cas estaria bé que començara des del principi. Un segon. Ara veieu ahí una versió accelerada. Ja està. Molt bé. Aquesta és la meva exposició. A veure, espereu un segon perquè encara n'hi ha més gent unint-se i si no entre si no puc. Vale. Molt bé, doncs, primer que res, volia començar explicant-vos que aquesta imatge de fons de la meva presentació correspon a l'exposició fixa que es va muntar al Centre del Carme de València i m'ha semblat que era un marc interessant per a explicar les diverses facetes de l'escriptora Carmelina Sánchez Cutillas i relacionar aquestes facetes o aquestes parts amb l'exposició itinerant que podeu visitar a l'Espai Joan Fuster, d'acord? Voldria presentar amb un text breu de presentació que l'autora va escriure amb motiu, segurament, del Premi Andròmina de Narrativa que va guanyar en el 1975 per Matèria de Bretanya. Diu: «Soc Carmelina Sánchez Cutillas i em coneix prou de gent, però com que els coneguts ja estan assabentats de la meva vida i als altres em sembla que no els interessarà massa, pense que no cal haver d'aparellar el meu currículum vitae. A tot això afegiré que no m'agrada gens parlar de prebendes i oripells, no per una falsa modèstia, sinó precisament perquè l'escassesa de títols abat el meu orgull. I així em presente ara, amb les mans mig buides, aprenent de moltes coses i mestre de cap d'elles. O millor encara, fent meues les paraules de Misser Ferran Valentí, aquell humanista dels 500, que es descrivia com a inerudit deixeble dels deixebles. Pregue, sonric i fins i tot maldic en valencià, però per culpa del destí no vaig néixer a Altea, ni a València, ni a Alacant. Malgrat tot, soc plenament mediterrània. No puc negar que m'agrada escriure i que tinc alguns llibres publicats. Sé una miqueta d'història i de literatura medievals, però això deu ser perquè em trobe més identificada amb aquesta època que no pas amb aquesta, de la qual estic dramàticament desarrelada. De tant en tant faig un poema rebel i angoixat. Estic casada i tinc 2 filles i 2 fills.
I sempre que ho dic em ve al cap el romanç català d'en Escrivaneta. Petiteta l'encasada, la filla del carmesí, de tan petiteta que n'era... Coses. Estime la mar, el riu i la pluja. L'aitana i el puixcampana, els ocells i els fets petits de cada dia. Per això m'atreu l'estament ciutadà. El dels nobles i el dels generosos i el de la clerecia, no. I sempre estic del costat dels vençuts. Bé, jo crec que aquesta presentació és ja molt eloqüent i molt explícita de com, què és el que Carmelina Sánchez Cutillas vol que sapiguem d'ella. El que passa és que ens pot induir a error perquè sembla una persona modesta, una persona que es dedica de tant en tant a fer alguna coseta, com un poema rebel i angoixat, i tanmateix va ser una dona molt professional, amb una gran consciència de la seva tasca com a investigadora, com a escriptora i com a intel·lectual de l'època, que era molt conscient de la feina que feia i la feia amb tot el cor i tota la passió i no solament per passar una estona, que és el que sembla que ens explica en aquesta presentació. Ja veureu com en alguns dels apartats d'aquesta conferència aniré agafant trossets d'aquesta mena d'autobiografia sintètica que ella va deixar escrita i anirem relacionant, doncs, el que ella explica sobre la seva obra i el que després es pot visitar en l'exposició. Bé, doncs aquesta exposició examina les diferents dimensions creatives de l'autora i presta una especial atenció a textos i aspectes biogràfics que van quedar un poc relegats al clarobscur derivat de la lluminositat de Matèria de Bretanya i la seva obra poètica. Per això, després del panell introductori, parlem de la sòlida trajectòria d'investigació històrica que ella desplega en congressos internacionals i publicacions, algunes inèdites, sobre el passat de la Corona d'Aragó i la literatura catalana medieval, especialment l'Escola Satírica Valenciana i la gran novel·la del nostre segle d'or, Tirant lo Blanc. Recordeu que en la presentació deia que sabia una mica d'història i de literatura medievals, perquè deia que se sentia tremendament arrelada a aquella època. Efectivament, el seu gran amor, segons ella mateixa ens confessà, és el rei Jaume I, figura d'un alt valor històric i etnogràfic on ella situa l'origen de la cultura amb què s'identifica. No s'atura, però, en els noms que la història ha dibuixat en majúscules, que la història ha destacat, sinó que indaga en vides menys conegudes, com la de la reina Violant d'Hongria, en un acte reivindicatiu d'arqueologia feminista que recupera per a nosaltres l'altra versió dels fets, la mirada de les dones. Tenim ací un fragmentet que m'agradaria llegir-vos. Diu: sovint ens preguntem com era la princesa Violant abans d'aplegar al nostre regne. Desitgem transcórrer el vel de boirassa que cobreix la seva ninesa, la seva minyonia, però sols podem imaginar-lo. Doncs bé, aquesta arqueologia feminista, aquesta mena de tasca de recuperació de veus silenciades per la història, es dedica a Carmelina Sánchez Cutillas, per exemple, en la seva vessant investigadora, com podem observar en aquesta biografia dedicada a Violant d'Hongria, però també al llarg de tota la seva obra poètica i narrativa, com tot seguit veurem. Un altre àmbit d'interès de l'escriptora és el que descrivim en el panell Dona del poble, que és un títol manllevat d'un dels seus poemes més coneguts, que és aquest. El poema es titula Aquesta és la meua confessió i m'agradaria llegir només aquest fragmentet, perquè diu: i les meues mans guarden encara olors de xeixa i de verema i estan colrades per tots els vents de la terra, perquè sóc una dona del poble i aquesta és la meua confessió. Disculpeu. Com a dona del poble volia ser reconeguda ella. I, de fet, a aquesta temàtica, per exemple, a la qüestió del costumisme valencià, segurament arran de la influència del seu avi, l'humanista alteà Francesc Martínez i Martínez,
dedica també bona part de la seva tasca literària o de creació. Diu, és una mostra, aquest extracte de la col·lecció de Nadaletes que escrivia cada any i que també em sembla que podeu consultar en l'exposició. Diu, als carrers, llums i crits i borumballa, castanyes torrades, un punt de fredor, i el cagonet des del bressor de palla voldria omplir de caliu els nostres cors, perquè un altre Nadal ara de balla, poquet a poquet, sobre l'enyor de tots. Per descriure la tasca d'orfebreria que desplega en la seva obra poètica, hem titulat Alquimista de versos els dos panells que recorren aquesta faceta de la seva producció literària, que irromp amb força en la dècada de 60, amb els poemaris Un món rebel, del 1964, i Conjugació en primera persona, del 1969. La poderosa veu que s'enlaira des de les pàgines d'aquests poemaris és irada, dura, és implacable contra un passat bèl·lic i contra el present, que està encara presoner i encara està relacionat amb aquell passat, tal com també van fer altres grans noms de la nostra literatura, com ara Vicent Andrés Estellés o Miquel Martí i Pol. Perdó. De la mateixa època són els dos poemaris inèdits que hem pogut conèixer gràcies a la generositat de la família. Joiosa guarda, que du per subtítol Versos de mort, versos a mort, que és una llarga, lúcida i desencisada meditació sobre el pas del temps i la inexorable proximitat de la mort. I també de la paraula poètica com a antídot de l'oblit personal i col·lectiu. I també tenim, perdoneu, de la cendra i la flama, on l'autora s'endinsa en la reflexió sobre la seva condició de dona, el pas del temps, la identitat col·lectiva i el compromís amb la terra i la mar que sent com a pròpies, que són constants en la seva producció poètica. A més, hi ha també Màxim Desert Nostre, que és una obra que hem pogut conèixer més recentment i que està tremendament relacionat amb tota aquesta efervescència artística dels anys 60, sobretot la primera meitat dels 60, amb els mateixos temes, les mateixes preocupacions i amb poemes que anava ella distribuint en un o altre volum o en un o altre recull i que anava presentant a premis i que en algun cas va decidir no publicar. Per això tenim aquests inèdits que, si tot va bé, pròximament podran veure la llum. Doncs, molt bé. Ja en els anys 70 veu la llum el poemari que ella considera la seva obra mestra, els jeroglífics i la pedra de Roseta, en el 76. On el jo poètic ens convida a una aventura, a un recorregut, un itinerari a través de paraules antigues, a través de mites, a la recerca d'una llengua sàvia i dúctil que doni veu a tot allò que el llenguatge no ha estat capaç de definir. Amb els jeroglífics, l'autora es diferencia tremendament dels poemaris anteriors i davant del realisme que desplega en aquests altres poemaris, ara opta per una prosa poètica hermètica, culta, d'una alta densitat, que està impregnada igualment d'un desesperat afany de denúncia, que és una constant de tota la seva obra literària. Si els poemaris anteriors, com deia, entroncaven en l'estil realista, per exemple, semblant al de Vicent Andrés Estellés, els jeroglífics, en canvi, s'inspiren, s'arrelen, els podríem relacionar amb la poesia de Salvador Espriu, amb qui comparteix l'ambició de vincular la pròpia obra amb tota la tradició literària i espiritual de la humanitat. Aquesta estratègia d'integració i de subversió de les tradicions esmentades es complementa en el poemari de Sánchez Cutillas amb un altre, que és la configuració simbòlica nacional catalana. Veieu com no abandona els fils que vos havia anunciat al principi, el seu amor per el nostre passat compartit, per els fonaments de la identitat, per exemple, els referents històrics relacionats amb el rei Jaume I i tots els símbols que l'envolten estan en aquest poemari, en els jeroglífics i la pedra de Roseta. Molt bé,
A continuació vos he preparat 4 mostretes, 4 exemples de la seva poesia, que corresponen als poemaris publicats, realistes i també als jeroglífics i la pedra de Roseta. Si voleu, com que vaig bastant bé de temps, vos es llis i així vos feu una idea del to, de la reivindicació, de la denúncia i de la temàtica que travessa l'obra literària, l'obra poètica de Carmelina Sánchez Cutillas. Torne un segon a la videotrucada per comprovar que està tothom dins i que esteu d'acord. Vos pareix bé? Llegim uns pocs poemes? Molt bé. Veig moltes cabotaetes, per tant, torne als poemes. Molt bé. No sé si algú voldrà ajudar-me, heu vist que estava tossint un poquet, no és pel coronavirus, és perquè estic xerrant molt i no sé si algú voldria llegir, per exemple, este poemari. Si esteu tímids o tímides, no passa res, que ja llegis jo. Però si vos apeteix, ara és el vostre moment. Sí? No? N'hi ha massa tímides. Penseu-vos per la pròxima que n'hi ha 3. Si vos apeteix, tindreu 3 oportunitats més. Tornem. Molt bé. El poema que llegiré tot seguit es titula Hem perdut la nostra identitat. Hem perdut la nostra identitat, aqueixa que ens donaren només nàixer com un préstec obligat, atavisme o postís que mai demanàrem. Ens feren el regal de dar-nos un nom, miralleta alegre o joguina, xipoll de fang que tot ho taca, rierol transparent, muntanya de neu. Però nosaltres no l'havíem demanada. Molts no l'estimàvem pas. Per això començàrem a perdre-la, a poc, a trossos, a petiteses. I tots els caminants del món s'ompliren de noms esfullats, com roses marcides que malbarataven per fitxes, per números, per paperetes. Als instituts o al futbol, a les portes dels quiròfans, perderem la nostra identitat. Què creieu? Hem perdut la identitat a les portes dels quiròfans? O la tenim? L'hem recuperada? O encara estem com en el 76? Pregunte, jo ho deixo ahí. Per cert, en l'últim vers he afegit un nostre que no tocava, però és que no us ho he afegit així, perdoneu. Molt bé, tornem als poemes. Algú vol llegir el pròxim poema? Espera, que el pose i així sabeu quin és. Voluntaris, voluntàries? És que vos agrada com ho llegis jo, que sí? Molt bé. Doncs continue. Si vos apeteix, encara n'hi ha altres 2 oportunitats. Bilingüisme. 2 mons, 2 parles diferents. La pàtria sotmesa i l'altra. Aquest rogle cordial, aquell cercle mesquí i subornable. A qui he traït sense voler? Fixeu-vos, este és un poema de conjugació en primera persona. Hi ha algú? M'he sentit. Està... Concha. Pots apagar el micròfon, per favor? I encén com si fos un patufet. A veure si puc apagar-lo jo. I l'he silenciat jo, perquè si no se sentia malament. Bé, algú vol llegir el pròxim poema? No? Esteu a l'altre costat, no? M'esteu escoltant. Bé, doncs continuo jo. Que també direu, si és cosa teva, a mi què em dius? Doncs això. Molt bé. Este és un altre poema que a mi m'encanta, del llibre d'Amic i Amada, ja del 1980. Fixeu-vos un poquet en el canvi del to. Hem vist en els 2 poemes anteriors que n'hi ha una preocupació per qüestions identitàries,
per qüestions relacionades amb la cultura, la llengua, la literatura pròpia, sobretot la llengua i la identitat, veritat? Però ara vos llegiré un altre poema que parla d'una altra cosa. Es titula Per a guiar-te. Diu: per si un dia ens trobem i he de contar-te que tinc un camp de blat ple de roselles, esmola els crits i deixa les paraules més enllà del prodigi de la veu. Tot enllestit, la casa emblanquinada, la porta i les finestres obertes a la gent. Tot agranat, els llençols nets, la rosa taula a punt d'escudellar i jo, flama en la nit per a guiar-te. Si us fixeu, és un poema preciós, de temàtica amorosa, que és també una altra de les línies temàtiques que travessa la poesia de Carmelina Sánchez Cutillas, sempre l'amor des de l'absència, quasi sempre, des de l'espera, des de l'anhel del retrobament. I així veiem que té un to molt més juganer, molt més com una cançó. A mi em recorda molt la lírica de Maria Mercè Marçal, que en aquells anys, en els anys 80, ja estava publicant i era una gran referència també en la literatura del moment. Bé, una última mostra de la poesia de Carmelina Sánchez Cutillas, dels jeroglífics i la pedra de Roseta, perquè vegeu el salt conceptual, temàtic i retòric que significa este poemari respecte de la resta. Poema 15. Trobe que no hi ha res a fer. Ploraré la teua absència al regne transparent de la medusa. També ploraré la teua tristesa semblant a la de la sirena d'Homer. Però no puc soterrar-te a una necròpolis paleocristiana perquè l'emperador blau i roig dels somnis em cerca cada nit. En arribar la matinada surt de les tenebres de basalt la llum i la vitalitat del teu record, que ja em freqüentarà tot el dia com una sang calenta. El gran periple de ras sobre la nau d'Osiris. Si pogués estrènyer tota la història de l'home, però està presoner des del Miocen fins la pedra, des del pòrtic de la fe fins l'amagatall del llop negre. Matines i laudes són com una dalla d'argent i la deessa Isis plora als laberints del nou imperi. Veieu la diferència? Veritat? Tanmateix, encara que n'hi ha coses que potser no comprenem, el que sí que està clar són primer que res les referències a tradicions, a noms, a intertextualitat relacionada amb la cultura clàssica, per exemple, amb l'al·lusió a Homer, o amb antigues religions mitològiques que, de fet, són les que originaren els jeroglífics que estan en el títol del poemari, com ara, per exemple, la cultura egípcia, no? Amb les al·lusions a Ra, a Osiris i a Isis. Però també tenim les matines i les laudes relacionades amb la religió catòlica. També tenim la referència, sobretot, a l'absència. Recordeu que us he dit que hi ha una línia temàtica amorosa d'enyor de l'amor absent, que és evident en el poema anterior, Per a guiar-te, i també en este poema, que versa sobretot sobre això, sobre aquesta absència plorada, aquesta impossibilitat de la trobada amorosa. Si us fixeu, l'expressió és diferent, però el que subjau és semblant, com en tota la seva obra poètica i narrativa. Molt bé, vaig avançant perquè ja està avançant el temps i passo a explicar-vos que en els dos panells següents que trobareu en l'exposició se centren en la producció en prosa creativa de Carmelina Sánchez Cutillas, que va encapçalat per una citació significativa que explica el títol de la seva obra més coneguda en matèria de Bretanya. La citació diu: «Que no la veu tan xicoteta i acaba de deixar entre les seues mans tota la matèria de Bretanya». Matèria de Bretanya és l'obra guanyadora del Premi Andròmina de 1975. És un esplèndid, deliciós llibre de memòries que recrea i literaturitza els records d'infantesa, la infantesa de l'autora en Altea, en els anys previs, en els moments previs a l'esclat de la Guerra Civil.
El que té d'original i d'especial este llibre és que la veu narrativa és la d'una xiqueta de pocs anys que des de la seva subjectivitat, des de la seva mirada neta, però al mateix temps tremendament crítica i lúcida, se superposa en la innocència d'un temps encara verge respecte de la desfeta bèl·lica que vindria després i també la postguerra, el franquisme, que acabaria per ofegar en el silenci la veu creativa de tots els autors d'aquella època. No? En matèria de Bretanya s'evoca el passat com un paradís perdut i és una mena de refugi que propicia d'una banda o que construeix d'una banda el mite de la infantesa i de l'altra és un artifici literari, una alquímia literària que donen com a resultat una autèntica joia, un autèntic diamant en la literatura de les nostres lletres. Però no és només en matèria de Bretanya on podem veure l'interès o la inclinació de Carmelina Sánchez Cutillas envers el passat. No? També en la resta de la prosa creativa de l'autora n'hi ha aquesta espècie de desarrelament respecte del món contemporani. Tenim, per exemple, la carta apòcrifa de Sor Isabel de Villena, que es titula A la reverente, honrada Sor Francina de Bellpuig, monja professa al convent de la Puritat de cara cosina nostra, que sembla datada del 1472 i també, per exemple, la biografia de Violant d'Hongria o el text memorialístic El llamp i la sageta dels records, que és del 1979, entre d'altres. I és que, no sé si recordeu, que explicava en la seva introducció autobiogràfica que ella se sentia dramàticament desarrelada del present. En matèria de Bretanya, en el capítol L'origen, continua amb aquesta idea, perquè diu, vist tan lligada a tot el que es va fondre, que a vegades un crit que sona en la distància em sembla que és la veu del passat que em reclama. Veieu com tot té sentit, tot està afilat? Bé, els panells que segueixen exploren... A veure, el panell que segueix... Perdó, és que m'he perdut un poquet. A veure, un segon. Molt bé, sí. Per definir la dimensió més contestatària de l'escriptora, hem titulat Dona rebel, el panell on examinem el seu compromís amb les demandes dels feminismes que durant els anys 70 i 80 experimentaven un enorme auge a les nostres terres en consonància amb els anhels de llibertat i renovació d'una societat que estava en procés de canvi. Diu, teniu ahí diverses citacions relacionades amb aquesta idea i m'agradaria llegir la primera, perquè diu, al cap i a la fi som un ésser que ha dormitat al llarg dels segles i que ara comencem a despertar-nos. Procedeix de l'article Dona i literatura, que és un mecanoscrit inèdit del 92, i em sembla interessant explicar, o sigui, perquè ella explica aquesta espècie de letargia en què les dones han estat sumides durant molt de temps i com ara eixe nosaltres, eixe jo col·lectiu que ella encarna i que explica en primera persona, ha decidit alçar la veu, perquè vegeu eixe compromís, eixa constància en la reflexió i en la reivindicació de la mirada de les dones, d'acord? També és curiosa la citació que va a continuació, perquè si us fixeu, n'hi ha també una reclamació d'una cultura compartida, si us fixeu. Diu, adreça aquest Parlament a les autoritats que ens presideixen, a les nostres germanes, a les meues germanes, que han vingut de més enllà de la mar i de les muntanyes, i particularment les de la meua ètnia, valencianes, catalanes, mallorquines i de tota la corona d'Aragó. Això procedeix de la dona a la València medieval, mite i realitat. És una introducció a una espècie de discurs que va fer que després va publicar parcialment en la imatge que teniu ací. Per tant, dos conceptes importants, sororitat i cultura compartida. Avanço un poc perquè ja estic passant-me'n del temps. Sé que esteu gaudint molt, però
Si no, potser deixeu de prestar-me atenció. Els panells que segueixen són interessants en el sentit que recorren conceptes, les diverses dimensions identitàries de Carmelina Sánchez Cutillas, sobre la base dels peix petits de cada dia i a partir d'un marc geogràfic estimat i evident, Carmelina reivindica la identitat de les coses concretes, les coses reals, les coses tangibles, aquelles amb les quals ens identifiquem cada dia. En matèria de Bretanya tenim, per exemple, així una reflexió sobre la idea de pàtria, no? I la compara amb els granets de la magrana, en què cada granet és un individu i té la seva identitat que entre tots formen un tot, no? Però feta de petits bocinets, com un mosaic de persones i de personalitats i d'identitats. Això pel que fa a la reflexió, com vos dic, cultural. És evident, és molt destacable que Carmelina, nascuda a Madrid, va desafiar totes les inèrcies sociolingüístiques de deserció lingüística que en el seu temps es produïen, en el seu context familiar i vital, i va apostar fermament per crear i publicar tota la seva obra literària en valencià. Això és una cosa extraordinària. En matèria de llengua, sempre es va arrenglerar al costat dels qui, en plena dictadura franquista, van decidir estimar i reivindicar el valencià, la llibertat de la llengua pròpia. De fet, la llengua, el model lingüístic és un dels valors més reeixits tant en matèria de Bretanya com en tota la seva obra poètica. I aquesta aposta pel valencià i per la cultura que hi va unida es manifesta també en forts lligams i relacions literàries que es duien a terme a través, per exemple, de cartes, com aquelles que va intercanviar amb Joan Fuster i que l'espai Joan Fuster tinc constància que ha recopilat també per acompanyar l'exposició. Però no solament es tractava de Joan Fuster, sinó d'altres escriptores del moment, com ara Beatriu Civera, Maria Beneito, Roser Mateu, els mateixos Vicent Andes Estellers, Pere Maria Ors, Francesc Almelà i Vives, que li fan pròlegs, es cartegen amb ella, tenen una relació epistolar, cultural, que explica la irrupció i la importància de Carmelina Sánchez Cutillas en el context en què va començar a escriure. Molt bé. No em dona temps de llegir les citacions, però estic segura que mentre xerrava heu tingut ocasió d'explicar. És curiosa aquesta, la del capítol El cèrcol i el bassot, com ella explica el moment en què l'avi decideix dur-la a aprendre valencià, perquè no pot ser que en aquests estius d'Altea la seva xiqueta, la seva neta, no comprenga el que està passant, no comprenga el món que l'envolta i no pertany a aquest món, a aquesta identitat que li dona la geografia i les persones d'Altea. Per això decideix, després d'un episodi graciós d'equívoc lingüístic, dur-la a que en aquests estius aprenga la llengua que li és pròpia i a partir de la qual ella fonamentarà tot el seu projecte literari i cultural. Bé, l'últim panell, com no podia ser d'altra manera, està dedicat a la seva geografia literària. Tanca l'exposició amb una referència explícita a l'escenari que ens ha acompanyat al llarg de tot aquest itinerari, que són les coordenades geogràfiques de l'univers vital que insistentment descriurà i recrearà en la seva obra literària, és a dir, Altea, la casa de la mar. Aquesta citació sí que m'agradaria llegir-la i amb això tanque la conferència. Deia, la mar vivia una abadia molt gran. Un dels cantons d'aquella abadia, que era la casa de la mar, s'anomenava la Punta de l'Albir i l'altre cantó el Morrotoix, i cap al racó de l'olla suraven els crestallers de la Illeta i de l'Illot. L'Aitana i el Puigcampana eren dues muntanyes punxegudes i mitjornenques, que de tant en tant, de mirar-se l'aigua, se n'havien tornat blaves.
entre Capnegret i el poble, de matèria de Bretanya. Molt bé, crec que no podia acabar millor aquesta conferència que no fora amb les paraules de Carmelina Sánchez Cutillas, amb aquest fragment de matèria de Bretanya, on s'explica eixa pàtria blava, blanca i blava, que ella utilitza com a escenari de la seva creació, com a recer de la memòria, com a redós on conservar la identitat i des d'on mirar al passat, des d'on retrobar-se a si mateixa i des d'on reivindicar aquest tresor de llengua, de passat, d'història, d'amor, sempre, com vos dic, arrelat a la cultura plenament mediterrània que ella reivindicava per a si mateixa. Molt bé, doncs això era tot. Confie que vos hagi agradat. No sé si teniu preguntes, voleu compartir alguna idea, voleu destacar un vers que vos hagi cridat l'atenció. Ara és el moment. Voro, alça la mà. Sí. Em sents? Sí. Bé, abans que res volia, com a responsable de l'Espai Joan Fuster, donar-te les gràcies per la conferència que has fet i perquè volia deixar clar que ha estat molt difícil organitzar-la i que en tot moment t'has mostrat molt predisposada a fer-la. I jo sí que volia comentar un parell de coses sobre Carmelina. M'agrada molt la teva conferència. I sí que l'altre dia, darrerament està llegint l'obra de Carmelina i sí que no sé si és una cosa que s'ha posat molt en valor o no, però és el seu llenguatge i sobretot la seva sintaxi. Llegint Matèria de Bretanya, no sé si tens la mateixa impressió, però com a través d'una estructura tan paratàctica, perquè són conjuncions, em recorda molt, tu has comentat a l'Espriu poeta, però també hi ha l'Espriu de Tereseta que baixava les escales, aquell conte. Em recorda a mi, no sé si a lo millor no només es va detendre en la poesia semítica d'Espriu, sinó que també va indagar en la seva prosa, perquè com a través d'una estructura tan marcada de conjuncions de i, però no perd el pols i transmet el que vol transmetre d'una manera molt lligada i amb molta gràcia, que és una paraula que no sé si és la més idònia, però això és el que jo he recuperat d'una segona lectura de Matèria de Bretanya. La gràcia estilística que tenia. En fi, simplement fer aquest comentari. Sí, és veritat. És que té una enorme capacitat de generar una sensació d'espontaneïtat i d'oralitat. Precisament això que tu destaques de l'ús de les conjuncions, ens dona la sensació que és un discurs que ix de manera natural, quan du darrere una enorme tasca d'elaboració i de recreació d'aquella parla infantil, però des de la mirada de l'autora adulta, que a través d'esta manera innocent de veure les coses és capaç de transmetre'ns uns continguts crítics i absolutament espectaculars. En això ens recorda, i això també ho diem en l'exposició, a Mercè Rodoreda, que també era una gran mestra en reelaborar el discurs oral i fer passar per espontani un text, una literatura que és molt elaborada, que és fruit d'una feina d'orfebreria precisament per això, perquè faci la sensació que és natural. I em sembla que sí, que ella ho aconsegueix i que és un abans i un després en la prosa literària valenciana de 70. No sé si voleu fer algun altre comentari. No? Ja és hora, està fent-se l'hora de sopar. D'anar a fer-se una cervesa, no? Encara no ens deixen, però... Sí, bon vespre. Jo volia fer una pregunta. Sí. Tinc entès que Carmelina Sánchez Cutillas se sentia més a gust entre els senyors que no pas entre les senyores pel que fa al món intel·lectual. I podries fer algun comentari sobre això? A veure, ella
A ella li fan els pròlegs, les presentacions, els grans noms de la literatura del moment, com ara Vicent Andrés Estellés o Francesc Almela i Vives o Pere Maria Orts, etc., però perquè són els referents en aquest moment. Però ella té una bona relació, molt bona relació epistolar, conservada en el seu fons, en el llegat que està en la Biblioteca Nicolau Primitiu de la Biblioteca Valenciana. Té una bona relació epistolar amb moltes escriptores. Per exemple, com vos deia, en Beatriu Civera o en Roser Mateu, té una... En Maria Beneito, es trobava còmoda entre senyors perquè es movia en un món d'homes. Per exemple, quan tu la veus en els congressos d'història de la Corona d'Aragó, etc., és ella en el seu cabell perfectament arreglat i 200 senyors en traje. Clar, ella es movia bé perquè era una professional i era una investigadora i anava allà i feia les seves conferències i no se sentia menys que aquells altres homes amb qui compartia taula. En aquest sentit es movia bé, però, com et dic, també establia relació a més personal i de suport mutu amb les escriptores. Per tant, no diria jo que estava millor amb uns que amb altres, diria que ella intentava construir una xarxa de relacions culturals, intel·lectuals, per a fer-se un lloc i un nom en el moment intel·lectual, en el panorama intel·lectual del moment. Molt bé, no sé si teniu més preguntes. Si no, doncs estic a la vostra disposició per a, jo què sé, tot el que necessiteu. Si em busqueu, em trobareu en la Universitat d'Alacant, correus, twitters, tot el que vulgueu per a comunicar-nos. I res, simplement acabar agraint de nou a l'Espai Joan Fuster i també a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Veig algunes companyes de la comissió entre el públic, cosa que agraïsc moltíssim, la presidenta Maribel Guardiola, la secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Verònica Cantó, també estava Tudi Torró, em sembla, no sé, no es veig ara perquè només m'apareixen 3 cares, però en fi, vull dir que tot això ha sigut possible també gràcies a l'esforç que ha fet l'Acadèmia Valenciana de la Llengua enguany i l'any anterior per reivindicar la figura de Carmelina i posar en marxa aquesta exposició itinerant que ens ajuda a conèixer com m'he esforçat per explicar les múltiples dimensions de l'escriptora, que no és només, que és molt, l'autora de Matèria de Bretanya, sinó també una gran poeta, una gran investigadora, una gran prosista que divulgava el seu coneixement a través de la premsa, a través de tots els mitjans que tenia a l'abast i que crec que són facetes que han empal·lidit davant de la lluentor de Matèria de Bretanya i que enguany hem intentat reivindicar i treure un poquet a la llum. Només això. Moltes gràcies a totes, a tots per assistir, per estar a l'altra banda de la pantalla, que sembla que és ja una relació que ha vingut per a quedar-se, això de veure'ns a través de les pantalles. I res, a la vostra disposició. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. Moltes gràcies per aquests aplaudiments ahí en la distància.